Manresa posa en mans de la ciutadania decidir quines han de ser les prioritats del govern municipal, cara als propers 3 anys de mandat. S'ha presentat el Pla d'Actuació Municipal 2020-2023, que compta, en el seu plantejament inicial, amb 250 actuacions. Els manresans hi podran dir la seva a través de la pàgina web manresa.cat/pam i de sessions presencials que tindran lloc durant el mes de febrer. I en cadascuna es tractarà d'un àmbit diferent. Després d'aquesta fase participativa, s'elaborarà el document final, que hauria d'estar enllestit i aprovat pel ple municipal a la primavera. La posada en marxa d'aquest nou full de ruta coincidirà amb el canvi d'alcaldia a Manresa. Tot i això, la decisió de fer un pla d'actuació municipal, tan participatiu, va ser un dels acords que es van prendre en el moment de fer el pacte de govern entre Esquerra Republicana i Junts per Manresa. A més, moltes de les propostes que es plantegen en aquest nou pla ja estaven incloses en els programes electorals de les dues formacions. Un compromís del govern, del pacte de govern, d'elaborar aquest full de ruta pel mandat, per el conjunt dels 4 anys de govern, i un full de ruta que volem fer de manera participada, consensuada i transversal, amb la participació no només del govern, sinó dels serveis també, diversos serveis municipals, però també amb la participació ciutadana. Ara bé, una cosa és que estigui en un programa electoral i l'altra és que estigui doncs, en un pla d'actuació municipal, que estigui programada, que estigui dotada econòmicament i que per tant sigui viable de fer-la. Jo estic segur que veníem d'uns programes doncs, que estaven molt pensats, que eren factibles, que no hi havia barrabassades que després no es poguessin complir, però finalment hem de tenir un document que estigui plasmat tot en un mateix document. El Pla d'Actuació Municipal es divideix en 5 eixos: ciutat verda i sostenible, ciutat dinàmica i d'oportunitats, ciutat de trobada i acollidora, ciutat cívica, propera i compromesa, i Manresa Capital. Les actuacions concretes de cadascun dels blocs, els seus terminis i pressupostos, s'inclouran una vegada es decideixi quines es duen a terme i quines no. El document inicial preveu actuacions que van des del canvi de model de gestió de residus, passant per la promoció del comerç o un observatori que vetlli contra la segregació social, entre altres. I sobretot, jo crec que el més interessant d'aquesta fase participativa és que tinguem un retorn de la ciutadania, que la ciutadania ens digui què prioritza, què és allò que accepta millor, quin és el major interès. L'interès és per les zones verdes, pels parcs, per l'ampliació de voreres, l'interès és per tenir equipaments esportius i culturals de gran qualitat. Anem a posar el termòmetre a la ciutadania per veure què és allò que els interessa més o que prioritzen a l'hora de que el govern actuï, no?, i l'Ajuntament actuï. Un cop aprovat el Pla d'Acció Municipal per part de l'Ajuntament, la pàgina web continuarà activa i els objectius i accions s'aniran validant, de manera que serà possible anar-ne fent el seguiment al llarg del mandat.